Domínguez, em reps? Et rebo, Jair, aquí Peyu. Repeteixo, aquí Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair, aquí Peyu. Aquí Neus Rossell, ho rebo. Breiko, Johnny 5, en aquesta vall bona. El búnquer. ...1812, Vermont, Estats Units. El matrimoni format per la Mary i l'Ebenezer Parkhurst viuen en una cabana de fusta al poble de Sharon, al nord-est dels Estats Units, una terra dura i miserable, habitada per aventurers, bandits i quatre desgraciats que han acabat allà per atzars del destí. La parella té tres fills, en Charles, la Maria i la Charlotte. En Charles es mor quan té 2 anys. La mare, del disgust, també es mor. Això passa, eh? Això. Sí, sí. Com sí, aquella sí. Gent quan veuen vomitar que vomiten. Sí, eh? Sí que passa. I es pot produir una reacció en cadena demencial. Clar, clar, si passa... Jo és que no puc veure gent morir perquè em moro. Em moro. Hòstia. Doncs tanquis a casa i no posi el 324. No. Perquè si no... El pare, incapaç de fer front a una vida en què ha de mantenir 2 fills petits amb un sou miserable, decideix enviar la Maria i la Charlotte a un orfenat on abusen d'ells dia sí i dia també. Ben tancats, eh? La Charlotte aguantarà 10 anys en aquell lloc infernal. Mentre està allà tancada, es fa un canvi de look. Es talla els cabells i comença a vestir-se amb roba de nen. Diu que les faldilles i els vestits són incòmodes. Més que té raó. O sigui, podem anar amb texans? Home. Qui és el boig que vol posar-se aquell llamp de vestits de l'oest? Allò és molt gros, eh? Allò gros? Allò. I amb paraigües que sí, anaven, eh? Sí, anaven sí. Amb ombrel·la. I que pujan al cavall i no veus el cavall, eh? Va sota el vestit, sembla, eh? Sembla que vas enfilar en un pastís. Sí, sembla un home amb xanca, sembla. Taca, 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 taca. I el cap del cavall que surt per allà al mig entre les faldilles. Una cosa molt rara. Als 12 anys decideix fer un cop de cap i marxa a la recerca de feina i aventures. Té ganes de veure món. S'escapa una nit d'estiu i arriba a la ciutat de Providence, on troba feina a casa d'un tal senyor Balk, que es dedica al negoci del cavall. Heroïna? És un narco? No, la lípica. Cavallito Blanco. Té estables. Estables i ven cavalls. Va. El senyor Balk veu la Charlotte i es pensa que és un noi. Clar, l'home no ha vist mai una noia amb els cabells curts. ¿Cómo te llamas, muchacho? Charlie. Digo, Charlie. Charlie, señor. Ah, pareces un chico fuerte. Me ayudarás con los caballos. Sempre rien quan no toca l'oest, eh? Sí, sí, sempre. Sí, sí. Què passa? No te'ls hi feia gràcia. Se ha muerto mi madre. Doncs dit i fet, la Charlotte, o com passarà a ser coneguda a partir d'ara, en Charlie, demostra tenir molta traça amb els cavalls. Aprèn a muntar i es converteix en un àgil... Àgil no. Bueno, hàbil també, àgil, genet. Quan el senyor Balk veu que en sap tant, li diu si vol aprendre a portar una diligència. En poques setmanes aprèn a conduir-ne una de 2 cavalls, després de 4, sí. I després, una cosa que pocs havien fet, es converteix en conductora d'una diligència de 6 cavalls. Són molts, eh? Home! Guita, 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 guita com cor. Però és un pepino una diligència de 6 cavalls, eh? Però com funciona això? A quant corre un cavall, Peyu? Bueno, depèn de les fotades que li fotis, bàsicament. Depèn sí. Del cavall, també. Sí. 90 per hora màxim. Però no sumen, no? Vull dir, si poses 2 cavalls, la diligència no va a 180, no? No! Aquest cotxe té 300 cavalls. Home, seria ben parit, eh? Clar! Una de 6 cavalls, la diligència aquesta de 6, doncs 6 per 8, 48, 4, 480. Sí. 480 quilòmetres per hora. Una diligència! Els índios, què és, què és? Esto no puedo matarlo, señor. No, les fletxes no arriben, els cavalls amb flames. Adelantant les fletxes. Ojo, eh? Sí, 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 agafant-les, eh? Amb la boca. Ai, ostres, el cavall. Ostres, no. Ostres, tu. La Charlotte, bueno, en Charlie Parkhurst, es converteix ben aviat en el conductor de diligències més respectat de la costa est. En Charlie ja té 21 anys i encara ningú sap que realment és una dona.
No només això, la resta de treballadors de la companyia de diligències el tenen pel tio més dur i ben parit de tots. En Charlie és el més borratxo i el més fort. ¡Ey, Charlie, amigo! ¿Cómo estás tan loco, eh? ¿Quién te enseñó a conducir diligencias de 6 caballos? Me quedé Perdón, me quedé huérfano a los 2 años y me adoptó un hombre que tenía caballos. ¡A menudo, tío, estás hecho, Charlie! ¡Otra ronda! Però en Charlie no tenia temps per més rondes. Encara que per fora sembli un tipus dur i mal parit, per dins segueix sent la Charlotte, aquella nena de mirada pura i brillant que somia veure món. Agafa un baúl amb les seves coses i se'n va a córrer aventures. A sopar! Arriba a Boston i allà agafa un vaixell fins a Panamà. I la Maria, Peyu? Quina Maria? Maria Coy, la germana. Has dit que eren 3 germans. En Charles, sí, que s'ha mort abans de començar, pobret. Sí. Després la Maria i la Charlotte, que van a l'orfanat les dos, sí. I ens hem quedat amb la Charlotte, però què se n'ha fet de la Maria? Jo què sé, Jair, no sé, no m'interessa la Maria, estem amb la Charlotte ara. Però no tens curiositat? No. O sigui, no podem deixar un fil així obert, això no ho fem mai al búnquer. Som un programa d'història. Collons, la gent que ens segueix no ens ho perdonarà, no pues podem deixar dades a l'aire, perquè la gent després es torna a Twitter. Què va passar amb la Maria? Què ha passat? Doncs què ha passat? Pues no ho sé, es mort. Qui és mort? Collons, la Maria? Però què dius ara, de què? Collons, jo què sé, m'ho acabo d'inventar, Jair, és igual. Tu centra't amb la Charlotte, deixa estar la Maria. La Charlotte és la d'avui. A Panamà, la Charlotte coneix en John Morton, un empresari que té un negoci al port de San Francisco. Es fan amics, s'emborratxen i en John contracta amb en Charlie. Ey, Charlie, me caes bien. Se ve que eres un tío bien parido. Realmente soy una mujer y me llamo Charlotte. Ponle otra cerveza. Es muy gracioso, Charlie. En Charlie torna amb en John a San Francisco, on fa feines de tot tipus. Cuida cavalls, fa de cartera, transporta mercaderies perilloses i fa de guardaespatlles d'en John. Un dia, mentre estava posant ferradures a un cavall, la bèstia li va fotre una cossa a la cara. Ai! Ostres. La música d'aventura s'ha acabat, de sobte. De cop, eh? De cop. Ostres, tu, quina cosa. De resultes del cop, la Charlie perd un ull. Des d'aquell dia se'l passa a conèixer com en Charlie el Borni, i la seva llegenda comença a créixer encara més. Chicos, llega Charlie el Tuerto. Otra ronda. Acaba de perdre un ull, però ja està. Ja riu. Convertit en el millor conductor de diligències de l'Oest, en Charlie Parkhurst passa els millors anys de la seva vida. S'emborratxa de tant en tant, mata algun índio i transporta el Correu Federal amb una professionalitat que el fa famós arreu dels Estats Units. Tot li va bé fins que un dia, un company de l'empresa de diligències es troba en Charlie pixant al mig del bosc. Coño, en Charlie! Efectivament. L'home veu que en Charlie no té tita. Oh, i si la té, la té petita. La té, la té petita. En Charlie li confessa el secret al seu amic. L'home queda bocabadat, sorprès, però per respecte i amistat, diu que s'endurà el secret a la tomba. Ja no queda gent d'aquesta, eh? No. Per no. Que et digui per respecte i amistat, jo no, això no ho explico. Jo no ho explico. Al cap de 30 segons, això està a Twitter. Hombre, la gent els hi crema la informació. En Charlie Parkhurst no té tita. No té tita. Un parell d'anys més tard, en Charlie passarà la història gairebé sense voler-ho. El dia de les eleccions, quan aconsegueix votar, sense que ningú sospiti res, i es converteix en la primera dona que vota de la història. Oh! Clar, no demanaven el DNI en aquella època. Eren una mica més laxes, no... Bueno, i si l'haguessin demanat i si trobes un tio molt, molt... molt saber... Sí, el DNI. Pues aquí té, una cosa que t'has pintat tu a casa. I posa el nom que vols. I una foto d'un cactus. Amb un tros de cartró de tabaco. I ja està. I posa Antonio. Antonio. Ja està. Sense cap nom, eh? Antonio. Antonio, usted ya ha votado. Que ja me sale aquí otro Antonio. Bueno, abans no hi havia DNIs, era tot més fàcil. Escolta, no. Podien votar homes, dones i qui fos. I t'inventes, si vols, t'inventes el nom i t'inventes el que et doni la gana. Tot. Hi havia més llibertat. T'inventes el sexe, que abans només n'hi havia 2, ara és molt més complicat. Ara n'hi ha moltes variants, ara. S'ha complicat. S'ha anat complicant. És tan fàcil que era abans a l'Oest. Qui és vostè? Soc un vaquero. Sí. Bona tarda. Qui és vostè? Jo soc un indi. Pam!
La Charlie es retira als 50 anys. Eh? Diu que ja n'ha tingut prou de conduir diligències i se'n va a treballar de llenyataire. Clar, una cosa per descansar, no? Sí. Ara ja a partir dels 50 anys has d'agafar sí, una feina una cosa, més... Agafa't una cosa més normal, sí. Llenyataire. A tallar llenya, vinga. Allà sorprèn la resta de treballadors amb la seva força descomunal. És l'únic home capaç de fer tota la jornada sense gairebé ni descansar. Els jovenets queden aclaparats davant la resistència d'aquell senyor que va amb un pegat a l'ull. ¡Madre mía, Charlie! ¡Qué fuerte estás! ¡Vaya, vaya tierrón! Bueno, realmente soy una mujer y me llamo Charlotte. ¡Otra cerveza! ¡Venga para este tío! Quan ja ha fet algun caler, en Charlie decideix deixar-ho tot i anar-se'n a viure a una cabana de fusta per criar gallines. És el meu somni. Sí? Oh. No? Criar gallines, eh? No donen molta feina les gallines, no, Peyu? No massa. O sigui, dels animals de granja... La recompensa, per la recompensa, que és un ou cada dia, sí. la inversió és poca. És poca, sí. Està bé. I dels animals de granja diríem que és que et donen menys problemes, no, en principi? Sí, en principi sí. Sí. Poca feina. Viu allà, a la cabana de fusta, fins al 1879. Un matí se'l troben mort, en Charlie el Borny. Tota una llegenda de l'època mor als 67 anys d'un càncer a la llengua. Quan estan preparant el cadàver per enterrar-lo, hi ha una sorpresa inesperada. Ressuscita? No, el despullen i veuen que no té tita. Si la té, la té petita. Els embalsamadors cantant això, eh? Sí, els enterramorts, allà. No té tita, la té, la té petita. Charlie Parkhurst, Charlie el Borny, el millor i més valent conductor de diligències de l'Oest, és una senyora. Bueno, no cal posar aquest efecte, que ja ho sabíem nosaltres. Bueno, però per la resta del món, excepte aquell amic que la va enxampar pixant al bosc, no en sabia ningú res, eh? La notícia corre com la pólvora i els periodistes de l'època s'apressen a investigar els orígens de la Charlie. Descobreixen que es deia Charlotte, que va estar en un orfenat i que en algun moment de la seva vida havia tingut un fill. Ara sí, eh? Això no ho sabies, no eh? No ho sabia, eh? Aquest sí que he no, quedat parat, ara, eh? El seu testament deixava $600, molts diners per l'època, a un nen de 12 anys que vivia a Watsonville, a Califòrnia, que tenia una retirada més que sospitosa a la Charlie. A dins el baúl on la Charlie guardava totes les seves pertinences, van trobar-hi, entre altres coses, un elegant vestit vermell, un vestit que probablement només s'havia pogut posar quan no la veia ningú. Ai! La Charlie. La Charlotte, aquí la tens. És un retrato, eh? És un retrato, sí. No fot un poc de tall, sí, no, sí. És un dibuix de la Charlie. Bueno, què creieu, públic del búnquer? És digna d'entrar la Charlotte, Charlie Parkhurst, d'aquí dins o no? Sí! Sí! Unanimitat, agradat. Un públic empàtic. Sí, senyor. Molt ens agrada, eh? Ens agrada tenir-la al búnquer, a la Charlie, i a vosaltres també. Un aplaudiment per ella, per la Charlotte. La Bravo. Charlie, que entra al búnquer. Bravo, Charlie. Neus Rossell, a qui has deixat entrar avui? Doncs tenim gent de Barcelona, de Perafita, de Palamós, de Planes de Verònia i Düsseldorf, Alemanya. Düsseldorf? Sí, suposo que ho he dit bé, no sé. Sí. Allà hi ha... Alemanya ho has dit perfecte. Dic que Alemanya ho has dit perfecte. Molt bé, fantàstic. En Pol és el que viu aquí a Alemanya i bé, es veu que es va trobar un senyor, no? Per allà, per aquí a Alemanya, va ser que bueno, et vas trobar un senyor. Home, espero que a veure, més d'un. Per estadística espera. És probable, no?, que vagis a Alemanya i trobis un senyor. Però és especial, sí. No, aquest senyor? És una mica conegut. Ep, o sigui... ep. La cosa és que fa uns anys tenia que agafar un vol de Barcelona a Frankfurt, però aquell va caure una nevada i me'l van cancel·lar. Llavors, doncs aquell mateix dia, després de canviar-me el vol, pel dia següent, vaig anar fora de terminal i mentre esperava un familiar meu que em vingués a recollir, em vaig veure un home que venia tot desesperat d'un cantó a l'altre i venia cap a mi i em va preguntar si parlava anglès, no? Llavors, doncs, jo li vaig contestar que sí, no? I em va explicar una història, que també l'havien cancel·lat el vol, que tenia la seva dona esperant a terminal, intentant arreglar per anar un altre cop cap a Anglaterra. Total, que em vaig empatitzar, perquè, clar, jo també havia perdut el meu vol,
i li vaig acabar aviam, també empatitzeu ràpid la gent, eh? És allò, ostres, és que vides paral·leles, ostres, no? És que compartíem tantes coses... Que en un aeroport hi ha 6.000 persones que han passat un vol, home. Sí, sí. Endavant. I res, llavors, total, li vaig donar 20 euros per intentar veure si se pogués treure un. La història me va explicar molt bé. I llavors, bueno, doncs jo em va donar les gràcies, inclús me va dir, ens vam intercanviar les dades, em va dir si volia fer una fotocòpia, o sigui, una foto al seu DNI. Li vaig fer, d'aquelles casualitats de la vida, i després li vaig dir, escolta, encara em queda un temps aquí, si vols anem a dintre i us ajudo a el que pugui més. Però quin bon nano, no? Quin bon nano, eh? Molt amics. I vaig entrar i, bueno, i després, al cap de 5 minuts d'intentar buscar la seva dona, que no apareixia per enlloc, ja la cosa em feia molta mala olor i li vaig dir, escolta, ja no et crec més, torna'm els meus 20 euros. Oi. Es va torçar tot, eh? I què? Es va torçar. I res, i llavors, bueno, de males maneres, em va dir que si es pensava que m'intentava, que ell m'intentava estafar, fent crits davant de molta gent, i res, doncs, al final me va tirar els 20 euros i em va tirar inclús 20 euros més dient, ara sí, si acas, ara ets tu el que m'estafes a mi. Quin giro, no? Bé. I te'ls vas quedar? I res, i bueno, me vaig quedar amb els meus i els altres 20 els hi vaig donar uns nois que passen per allà i mira, els teus 20 euros els tenen ells, jo me'n vaig. Molt bé. Me'n vaig anar cap a casa i el dia següent, la història continua una mica més. El dia següent vaig tornar a l'aeroport per agafar el vol. Sí, i tornava a ser-hi aquell senyor. Ai. No, encara no. I res, doncs vaig anar a fer un cafè, a tot això, a la història m'arrondava pel cap, començo, dic, vaig a buscar, com tinc la foto, vaig a buscar Andrew David Graddon, que es deia el noi, i vaig buscar per Google. I em comencen a sortir notícies d'Anglaterra, d'Alemanya, d'Estats Units, bueno, pues que era un estafador professional que havia estafat milers de persones arreu de centenars d'aeroports del món, que estava buscat per l'Interpol, que inclús havia arribat a facturar com a 15.000 euros al mes. Mira, amb aquesta estafa. Mitjançant l'empatia, que maco. Ostres, l'estafa de l'empatia. Sí. I llavors jo ja vaig dir, vaig emprenyar, dic, no pot ser que facturi més que jo aquest home. I em vaig anar a denunciar-lo als Mossos. Sí. Vaig anar, i llavors, bueno, doncs vaig anar a T2, jo estava a T2, vaig anar a la T1 i vaig tornar a la T2. I com que més o menys era l'hora que el dia anterior havia aparegut aquest home, dic, estaré atent a veure si apareix. I va aparèixer. Ui, i en Pol es va convertir en la Interpol. Exacte. I va aparèixer, i clar, jo el que vaig fer immediatament va ser trucar als Mossos un altre cop i dir, escolta, aquest noi que us he denunciat està aquí. Oi. Van dir que envien una patrulla, i clar, i tot això, dic, jo intentaré no perdre'l de vista, no fos cas que arribessin i ja no es trobés. Me fico la caputxa, modo incògnit, l'estic vigilant, fa el mateix que em va fer a mi, o sigui, ell arriba normal amb la motxilla, i al cap d'un minut se transforma, comença a anar loco, a buscar gent, intentar estafar-los i res, bueno, tot això que arriba el cotxe dels Mossos d'Esquadra i darrere una furgoneta dels Mossos d'Esquadra. Oi. La furgoneta abaixen quatre tiarrots de 2 metres amb metralletes i se'n van cap a dintre a buscar-lo, dintre de la terminal. Oi. I llavors, doncs, jo em quedo amb la parella de Mossos a fora i explicant-los tot, etc. Portem 5 minuts amb aquesta història, espero que al final sigui apoteòsic, perquè si llavors és un bluff... Jo dic que aquest tio acaba al mig de la terminal, cosit a 13. A veure, aviam. Esteu atents. Total, tornen a sortir els Mossos amb metralletes i diuen que no el veuen per enlloc. I a tot això, jo veig a través dels vidres de la terminal, dic, mira, si està allà el tio és aquell. Se'n van cap a dintre, l'arrinconen, l'Andrew no sap per on li venen, i bueno, doncs res. L'anècdota és que vaig ajudar l'Interpol a agafar aquest estafador professional. I això t'ho paguen o no? T'ho has cobrat? No, m'ho paguen. No? Ni una satisfacció. Ni un cap de setmana a Platja d'Aro, ni un... Va recuperar els 20 euros, però ja els havia recuperat ell sol.
Ja. Però vull dir, home... Has... No s'hagués pogut guanyar més, eh? Has fet una contribució a la societat a nivell internacional i no et donen ni un pot de salsa de calçots de Conserves Ferrer, per exemple? No. Això, el tio que va ajudar a atrapar Bin Laden, sí, també era el mateix, eh? Li van dir 20 euros un pot de... De salsa de calçots. Bé, doncs, gent de Barcelona, de Perafita, Palamós, però malauradament no ha vingut ningú de Plymouth. Si vols venir de públic... Envia un correu a albunker@catradio.cat. Hold my hand while you cut me down. It had only just begun, but now it's Plymouth. És una ciutat del comtat de Devon, al sud-oest d'Anglaterra, i té 268.000 habitants, aproximadament. De què em sona, Plymouth? Plymouth. És que no en havíem parlat aquí, ja, un no. dia. Ah, no? Jo no. Plymouth, que te lo digo a mi Plymouth. Deu ser d'això que em sona. No, vam tenir una persona de Plymouth, que nosaltres no dèiem, és on ha vingut algú de Plymouth? No, es diu Plymouth. Vale. Sí, ens ho va dir algú, perquè si no nosaltres... Tenim gent que ens escolta a Plymouth. Doncs una abraçada. Per tant, Neus... Escolta, molts habitants hi ha a Plymouth, no? Sí. Que és 268.000 i és... Per tu ja és ciutat, no, Peyu? Home, a partir de 20.000 ja és ciutat. És entre el riu Plym, eh? Ah! I el Muth. I el riu, no, Tamar. I té un dels ports naturals més grans i espectaculars del món, i va ser per això que es va convertir en un objectiu clar a la Segona Guerra Mundial. Mira. Vam passar per allà. Té una línia de ferri que connecta amb la ciutat de Santander. No sé, per si voleu anar i què això dius, fa decidir. Sí, bueno, ah, sí? Això és una informació que hi havia allà, sí. Això per la gent que es vulgui ubicar fàcilment, Anglaterra, vaja a l'esquerra, està. Vaja sí, a l'esquerra. Sí. Sí. El que té molt bo Plymouth és el menjar del McDonald's, es veu. Ah, sí? Ostres, que el fan diferent, però que no és igual a tot arreu. No sé, això ho pot corroborar un noi de 26 anys que es va veure obligat a mossegar una gavina quan aquesta va intentar robar-li una hamburguesa. Què vol dir mossegar una gavina? Bueno, va mossegar, va dir, coi, què fas, agafa'm una hamburguesa, deixa'm-li cardar queixalada. Mira. Segons publica el Plymouth Life, que és un diari d'allà, l'autor dels fets estava menjant al local quan de sobte una gavina el va atacar i va intentar emportar-se el menjar. Evidentment, l'home va reaccionar i va decidir que la propera queixalada no aniria a l'hamburguesa, sinó a la gavina. Ostres, mossegar una gavina... No, abans li fots un clatellot. Sí, perquè primer la desplomes i després la mossegues, però mossegar-la amb plomes... Bueno, i clatellot, no sé, és prim el coll, enganxar-la allà. La gavina és un animal que dona molt per l'anecdotari. A mi m'han passat coses amb gavines. Sí? Sí, amb el meu pare un dia ens en va empotrar una contra el vidre del cotxe, que va rebentar el vidre. Home, clar, perquè és molt gros, eh? És un animal molt gros. Sí. I després, una vegada amb la meva xicota, a la platja de Riells, a l'Escala, vam trobar una gavina que duia un ham enganxat al peu amb un tros de xarxa i un peix. I no podia... I l'era igual. No, estava allà fent que no podia volar. És molt difícil, això, clar. I llavors hi havia turistes al voltant molt nerviosos. Era... Ai, què fem? Què fem? Gent que fan allò que intenten córrer darrere una gavina i intenten agafar-la. Fa molt riure aquest. M'agrada això. Llavors la meva xicota, que és veterinària, va agafar una tovallola. Li va demanar... Nosaltres anàvem caminant, perquè no crec que només tirem mai amb una tovallola a la platja. Llavors vam haver de demanar una tovallola a un turista. Ens la va deixar i va tirar la meva xicota, va tirar la tovallola sobre l'animal i amb l'animal tapat. Quin dels dos? El peix? Tots dos, la gavina i el peix. Va salvar el peix? El peix no es podia salvar ja. Podia salvar. Ni fent-li el boca a boca, ni... No, la millor manera de salvar-lo era fer-lo a la brasa. I llavors vam poder treure l'ham de la gavina i va poder volar. Tot es soluciona amb les tovalloles, eh? El foc, els animals... Sí, la tovallola, sempre tinga una tovallola a punt, per el que pugui ser. Sí. Una tovallola, eh? Tingueu tovalloles a casa. Bé, es veu que l'home, a part d'agradar-li les hamburgueses, també li agradaven altres coses, que ja rondaven per les seves venes, així que va clavar les dents a la gavina i llavors la va tirar al terra i la va deixar clarament mal ferida. Ostres. La mala sort, però, va ser que allà mateix hi havia uns policies, ja he dit que menjar era molt bo allò, allà, segurament estaven allà menjant, i van ser testimonis de la baralla entre la gavina i el noi, que no va ser baralla perquè, evidentment, l'home... És delicte mossegar una gavina? Van veure clarament que la gavina tenia les de perdre, van haver de posar-se a favor seu, detenint l'agressor i demanant-li les dades personals. Que no es pot anar mossegant gavines. No es pot anar mossegant. Val. Anglaterra, Espanya, allà, no ho sabem. L'endemà, la policia de Plymouth informava a través de les xarxes socials els fets que van passar ben bé al centre de la ciutat i explicaven que les gavines estan protegides
per la llei de vida silvestre i camp. Sí, perquè estan en perill d'extinció. Sí, sí, no n'hi ha. Això no ho vaig entendre. Ho estan des del 1981. L'any 80 encara feien angúnia. Però el 81 ja no. Ja van dir que no. Sembla que l'ocell va marxar volant després de poder-se, sense poder-se verificar l'estat de salut. No sé com ho va fer. I després de ser detingut, l'home va reconèixer els agents que havia consumit droga i va ser traslladat a l'hospital d'Herryford perquè miressin si havia patit alguna ferida o alguna infecció. La gavina? No, el senyor. Ell. Ara el noi de 26 anys es manté a l'espera de ser jutjat i s'enfronta a una multa de 5.500 euros i una pena de 6 mesos de presó. Ah, 6 mesos de presó per mossegar una gavina. Una gavina que el jutge ja deu dir, aviam. Noi. Que llegeix abans a les 7 del matí, aviam, aquest que ha mossegat una... Aquest ha matat una senyora, sí, aquest un violador, ha atropellat un d'allò, un violador, aquest ha mossegat una gavina. Tu imagina't, estàs a dins la presó ja, tancat, eh? Però tu què hiciste? Jo maté a mi mujer. Jo mordia una gavina. Ja s'aparta. Cuidao. Està loco. El de la 3 és el psicòpata. Vete. El gaviotas. Bé, anem a arreglar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui virtualment al búnquer. Atenció, perquè tenim un magnífic joc de taula en català de Debir. Avui tenim la peça grossa. Sé quin és. El Catan. El Catan. Aquesta posta de sol... Com m'agrada el Catan, eh? I partides... Partides llargues. Partides llargues, que sí. Ens agraden. I un pot de salsa de calçots de conserves Ferrer per Fantàstic, acompanyar la partida. Fantàstic. Va, que tot serà. Això serà per qui encerti la cançó que tocarà la Neus. Ei! Estimem el Barça. Ho tornarem al pe. Home. Sí, la coneixes, Peyu? No. Home. Sabeu, us la sabeu o no, públic? Va, ni idea. De quin grup és? No, home, no. És d'un grup d'aquí, un grup català. Vamos, Neus, aviam. No, i no es volen aventurar ni a provar-ho, eh? Ni a fer sorolls de... Xaraco. Xaraco, què dius, home? Què dius? Sí, perfecte. Dius? La pista... Manel. No, la pista d'Estimem el Barça era pista correcta. Sí, senyor. El cantant estima molt el Barça. Ah, exacte, sí, senyor. Torni, una mica... Diango. Hosti, sí que és el Barça en Diango, sí, la mare que el va parir. A veure... Ja ho he tocat tot, sí. Què? Búhos. No, s'estan acabant, tots els grups catalans, Ja no ens queda ningú més, Hem passat de búhos. Què? Qui ho ha dit, això? Mishima. Doncs, sí, senyor, Mishima. Com es diu la cançó, Neus? Un tros de fang. Doncs s'emporten el joc de taula i la salsa de calçots en Joan de Barcelona. Que... No, no, de Planes. No, no. De Gon? Sóc d'un poble del País Valencià. Ah, de Valer. Sí, el de Baronia. Els Planes de la Baronia. Nada menys ho havies d'encertar, tu. Si el voleu enviar al Joan de Barcelona, cap problema. Bueno, ens sortiria més barat, la veritat. Però bueno, és igual, ja ho enviarem a València, no passa res. No, tranquil, ho rebràs, no pateixis. Un aplaudiment pel Joan i per la Neus. Aló! Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnquer. Això és El Búnquer. Hola, bona nit. Mireu, després de compartir amb tots vosaltres el patrimoni immaterial de la humanitat, que era el doblatge de Bola de Drac en portuguès... Amb vosaltres aquest cop volia compartir, i que em diguéssiu què us sembla, una cosa que hi ha al Japó i que m'estranya que la Neus no n'hagi parlat, però
és així. Allà a Japó hi ha una cadena de botigues que es diuen Don Quijote. Algunes fins i tot tenen el subtítol de la Mancha, és a dir, sí, és en Don Quijote, es diuen Donki popularment, i el seu logo és un pingüí de color blau, gordo, amb un barret de Pare Noel, té escrit la síl·laba do a la panxa, i aquestes botigues tenen una cançó oficial que fa així, a veure què us sembla. Don, don, don. I per si us ho preguntàveu i us treia el son, sí, aquesta cançó es pot cantar en els karaokes que hi ha pel país. Ara sí, bona nit. Però què és aquest allau d'informació, de coses? Acabo de buscar a internet una imatge de la botiga, el Donki, i efectivament el logo és un pingüí blau amb un barret de Pare Noel. Ostres, hi ha tanta lletra en aquesta façana. Però què fem que no estem vivint a Japó? És que perquè jo entro a una botiga i sona Donki, Don Quijote, i ho compro tot. Em torno boja. Què, que el cap de màrqueting devia ser espanyol i va voler fer la broma, la tonteria. Què és Don Quijote? Un pingüino amb un... Imagina't, eh? L'ingenioso Hidalgo, collons. Home, doncs igual milloraria la història, no? Si hagués sigut un pingüino, no? Anava un gorro de Papa Noel. Un pingüino per Castilla-La Mancha. Ui, ui, passant-ho molt malament. Home, llavors sí que estava boig, perdut. Molt fort. Com... Ostres, tu. Doncs mira, anirem un dia al Japó i que patrocinin els Amics de Donki un programa especial des del Japó, del búnquer. Ho apuntem. Fotem un pingüino d'aquests de color blau. Hem d'anar a uns quants llocs ja amb el búnquer. Japó serà un d'ells, al centre comercial Don Quijote. Don Quijote. M'agrada molt l'estètica aquesta llampant dels japonesos, de molt, tot molt, això. Sí. Una mica els xinesos ho estan portant a Catalunya amb els basars, també, no? Aquestes excentricitats, com aquí Vic, que hi ha un xinès, un basar que... tota la façana és gesp artificial, que això ja ho trobo bé. És molt excessiu, no? Però crec que els xinesos són un pèl... Hi ha una austeritat xinesa. Sí, és veritat. No, bazar xinó. Sí. No sé, Torroella. Sí. No? Sí. Han volgut jugar una mica entrar d'aquí, no? Sí. Però els japonesos és tot molt, molt... Aquestes lletres, aquests colors, això és una bestiesa. No, és una bestiesa i m'agrada molt. La Maria de Palamós té una pregunta. Sí, hola, bones. Bones. Mira, jo un cop per setmana vaig a Barcelona i agafo l'Avant, no? I he estat tot ple de senyors aquests trajats... Que estan... Què agafes? Perdona, que m'he perdut. La l'Avant. L'Avant. Vale. El tren, sí. El tren. El tren, vaja. Sí. El que abans era la mitja distància, el que abans era el regional, però bueno. Va. I allò que quan t'acostes a Barcelona o a Girona sents lo de pròxima parada, no? Barcelona-Sants. I allà comença una cursa de gent que corre amb maletes amunt i avall per veure qui surt primer del tren. I tu dius, on està el foc, no? Què ha passat aquí? I sempre em venen ganes de dir-los alguna cosa, tipus, què ha passat o on correu, perquè és arribar a Barcelona i la gent canvia, fa un xip. Hi ha unes presses, doncs la pregunta que tinc és què em penseu i què els diríeu a aquest tipus de gent. Sí. Passa. Jo puc entendre-ho, però ja ho vam parlar aquí en aquest programa, la inseguretat de la gent de poble quan arriba a Barcelona, que no estem acostumats sí. I no dominem el mitjà, que 20 minuts abans de la teva parada ja estàs molt nerviós per no passar-te de llarg, no? I llavors... Sí. És que si et passes de llarg amb la B, la següent és Madrid, eh? Clar. És que... Sí. No és... Bueno, ja baixaré a Sils. I no és com un cotxe, no pots girar, eh? No pots girar tot el tren. No. Aquest senyal... És una maniobra molt perillosa, eh? Jo me'n recordo amb el regional que no funcionava l'altaveu, si era fosc ja estava molt perduda perquè no sabia res... Feia tun-tun-tun i no sabia on era, no veia res perquè era fosc i recordo patir molt fort allà jo, eh? És que... Baixant a Barcelona, estàs dient. A Barcelona, és que clar, la gent sap coses. La gent sap coses i sap comptar. Comptar? Quantes n'hi falten. Ui. Saps? I ja saben, no sé, amb l'aire amb que es respira, ja saben que hi han de baixar. Mira, però jo, cordons, jo vinc de pagès, jo no sé això. El Pol parlava de l'aeroport de Frankfurt en la seva anècdota anterior i... Està bé que quan parlem del Pol entri aquesta música. Ara ja queda, tots ja els queda. Pols. Doncs jo vaig estar una vegada a l'aeroport de Frankfurt i allò sí que, és una bestiesa, eh? És una obra faraònica que per anar d'una terminal a l'altra has d'agafar un tren. És una cosa inhumana, molt gros tot, molt difícil d'entendre. Molt modern. Molt modern.
I després, el que diu aquesta noia, sí que és veritat que hi ha una pressa a les ciutats. Una pressa a vegades que dius, bueno, on te va vostè? Ah, no, un lloc, però vaig de pressa. Sí, pel que pugui ser. Pel que pugui ser, va de pressa. Aneu, tranquil·litzeu-vos. Tranquil·litzeu-vos. Poc a poc. Tranquil·litzeu-vos, sí. No hi ha cap perill, agafeu la maleta. Si sou els que esteu al final del vagó, espereu, espereu al final. Sí, sí, han de sortir els que estan més a prop de la porta. Això va així. Sí, sí, sí. I una cosa que sembla que encara no ha arribat al segle XXI, que és... abans d'entrar, deixeu sortir. Home. Oh, sí. Ja està, és que només amb això, només que la gent sabés això, passaríem al següent estat evolutiu. Sí, però això no passarà mai. De moment no. Bueno, no tinc... Aquí almenys no, eh? Jo tot el que he vist és ans al contrari. Si jo no salgo, vostè no va entrar. Perquè darrere meu hi ha 70 persones més i estem fent un tap aquí brutal. Sí, sí, sí. I com es detecten els de pagès, els de poble, que tenim tots la maleta davant, abraçant-la? Sí, sí, sí. És que m'han dit que roben aquí a Barcelona. I la gent que l'andana, quan veuen que calculen on pararà el tren o el metro, calculen la porta, i llavors hi ha aquelles corredisses dreta i esquerra que la porta. Agafo aquesta, no, l'altra. Això passa amb la gent que no vol pagar, a veure si vol el revisor. Ah, sí? Sí. Ah. Vas fent allò que veus la persona amb els ulls que va fent tic-tic-tic-tic-tic, sí, sí, va passant, sí, per allà, a veure si veu una persona alta. Els revisors jo crec que ja no caldrien, eh? Vull dir que ja... Home, ara ja tot està... Ja està tot informatitzat, ja, sí, i està. La gent ja és prou senyora com per pagar quan fa falta. I ja està. Ja està. Jubileu els revisors. Sí, jubileu els revisors, exacte. El Búnquer. Emetent en directe a Catalunya Ràdio. Hola, Neus, Jair, Peyu... Soc Víctor de Sitges. Ja que regaleu coses de Conserves Ferrer, sí, i té la salsa calçots que està molt bona, l'altre dia fent una calçotada vaig tastar i vaig mesclar salsa de calçots amb alioli. Ui. Que està molt bona. Quina és la mescla més rara que us haveu fet vosaltres per menjar? Ui. I com a idea de negoci per Ferrer, que faci la mescla perquè és bona. Ojo, eh? Adéu, que vagi bé. Ojo, parlarem amb els nostres amics de Conserves Ferrer, els hi traslladarem la proposta, però ha de ser d'orillo, això, eh? Allioli i salsa de calçots. Que són dues coses que ja són dues barreges. Sí, sí, ja són dues barreges que barrejades... No sabem si suma o resta. Ell diu que suma, ell diu que suma, sí, que ho ha provat i que suma. Ell diu que ha sigut bo. Jo... Quin nom li poses? Aquí hi ha d'haver un naming potent. No pots dir salsa de calçots amb allioli. No. Ferrer. No. No. És que la salsa de calçots ja té un nom que és molt descriptiu. Sí. Vull dir que no, sí, no s'han inventat un nom concret com el romesco. Ja, no? Ja, tens raó. Clar, salsa clar, de calçots. Bueno, i si la poso al tall... Clar, és que no et diu de què està feta. No. És salsa no. de calçots. Allioli et dona pistes. Allioli. Sí, moltes, vale, pistes. S'hauria de dir... Clar, de què està feta la salsa de calçots. Hi ha ametlla, hi ha com es diu allò? Nyamre. Nyamre. O sigui que t'has inventat una paraula d'Uganda. Nyamre. Era comer nyamre. Nyamre. Jo ja ho he explicat alguna vegada, la barreja més grossa que feia quan era petit, jo menjava natilles amb fuet, fent servir el fuet de cullera i mossegant. O sigui, agafes el fuet, suques a la natilla... i cap a dins, i mossegues fuet i natilla. Però, Peyu, això és repugnant. No, això és boníssim, tasteu-ho. Sí? El dolç i el salat. Ho has tornat a fer? Collons, i tant. El dolç i el salat, proveu-ho, de veritat. Proveu. Mira, el dolç i el salat a mi em costa. Me'n recordo un dia amb l'Ada Parellada, sí, des d'aquí una abraçada, va dir, una amanida d'anxoves i sardina i taronja, i vaig dir, mirada, això és una merda, no m'ho penso menjar. I ho vaig tastar, i era boníssim. Clar, home, si ho diu l'Ada... Sí, clar, això ja et dona una pista. Però, clar, és que sempre ha sigut molt reticent aquest tema. No t'agrada el dolç i salat? No, en canvi veia el meu germà que feia una cosa, que era en una festa d'aniversari, xocolata desfeta, sí, i sucava fritos. Ostres, ostres. I dic, vols dir que està bé això, que estàs fent? És boníssim. I coca dolça amb fuet, també. Bueno, coca dolça amb fuet, sí. Però encara, perquè ja, sí, té forma de pa. Sí. No sé. Sí, la forma, sí, la forma ja diu molt. De fet, el fuet combina amb tot. Proveu. Sí. On he vist fer barreges més boges és en el tema de les pizzas. Ah, perquè bueno, la gent fot una pizza i llavors, sí, diu, aquí pots aquí ficar el que vulguis. Està, és lliure, és dibuix lliure. I una cosa que horroritza tothom, pizza de pinya, estem d'acord, que és, sí, una aberració, però sí, és, sí, que, sí, jo he vist pizza de pinya i pressa que no m'hi va. Jo també l'he vist, a veure si hem anat al mateix puesto. Sí, que et dibuixaven una cara amb dos ulls era de pinya, allà. Un nas fet de pressa i et juraria que la boca era un plàtano. Què dius? Doncs, no. Mira, no ho descartis, no vaig seguir mirant.
saps? Com quan hi ha un accident, hi ha un tio xafat a terra i dius, miraré per una mica. Jo només crec que era el Pizza Pazza, eh? No? A l'escala. És que sí, era l'escala. Fa tota la pinta que era això, eh? A l'escala, una abraçada al xef que va inventar allò i el tio que ho va demanar. Sí. Aquell l'any 73. No pot haver-hi cap altre. En Joan de Barcelona té una pregunta. Hola, bones a tots. Abans de fer la pregunta, un incís, jo tenia un amic que menjava morritos de cerdo amb cacaolat calent. Oh! O sigui, la barreja era horrorosa. Morritos. I per esmorzar, el tio això fotia... Per esmorzar? Bé. Sí, sí, de... Clar. Per esmorzar. Acabats de fregidets, allí amb tota la seva sal i amb un cacaolat calent al perfecte. Costat. Horrorós. Perfecte. Però bueno, la meva pregunta també va... Pregunta i comentari va arrel del menjar també, perquè, hòstia, últimament, quan vaig als supermercats, passes per la part de vegans i vegetarians i veus hamburguesa de vegetal però amb gust a pollastre, hamburguesa vegetal però amb gust a vedella. I la gota que va fer vessar el got l'altre dia va ser el 5 jamón. Hòsties, no fotem, tu. Si ets vegà, ets vegà. Sí. Menja hamburgueses de coliflor, de bròquil, de lo que vulguis. I si no ets vegà i vols provar aquestes coses, no se t'ocorreixi, perquè allò de gust a pollastre i gust a vedella no té res. Què en penseu vosaltres de tot això? 5 jamón, ha dit? 5 jamón, sí, sí. L'últim producte és un 5 jamón, tu. 5 jamón. Bueno, és un succedani de remolatge pastanaga, perquè si et mires ja els ingredients, ja llavors acabes però de, que ve de patir del tot. Però que ve a simular un pernil, entenc. Es diu simula, uns... simula un pernil. Vale. O sigui, clar. Si ets vegà entenc. O vegetarià, això ja no ho vols provar. No, i si no ho ets i dius, intentem fer una cosa així, bueno, és un sense sentit. Entenc, per mi és un sense sentit. Entenc el concepte, el problema d'arrel és... Descobrim coses noves, no intentem imitar el que fan els altres, clar. No? Ara, no imiteu. No imiteu, no aconseguirem mai un pernil amb una pastanaga. No, pernil és un pernil. No, Manol, pernil és pernil. Ja està superat, no pots fer millor. No. Clar, a més enganyem a la persona que mai ha menjat carn, no? Que això té aquesta merda. Sí, té gust de pollastre. I perquè aquella persona es pensa que allò és el pollastre, realment. Si no, ha, ara, com en, per exemple, els secs, que hi ha sec de naixement i sec que s'hi queda amb els anys, hi ha vegans de naixement. Hi ha gent que no ha tastat mai la carn a la seva vida. Sí, per això t'ho dic. Existeix, home, jo conec gent que ha tingut fills i han decidit que no menjaran carn. Va. I llavors hi ha totes les discussions... Ho han decidit els pares, clar. Sí, hi ha les discussions sí, perquè el nen, ja et dic què? Jo, que li dones una patata... Una croqueta. Al pernil i una croqueta clar, del Jovany i se la carda. Sí, home, clar. Sí. Clar, ho decideixen i després és quan s'obren tots els debats de el creixement i no sé què. I sí, tal. No, però diuen que amb una bona dieta, que amb tofu i vegetals pots quedar... No crec que puguis aconseguir el que han aconseguit alguns amb carn, segurament. Segurament però tenir no. Una dieta equilibrada pots aconseguir-ho. Sí, pots sí, quedar, sí, sí. I anava a dir, pots quedar normal, em sap què em diries? No. Tot bé. Bueno, els nens que decideixin el que vulguin, quan siguin grans, també, sí. També sí, és una cosa sí. Que... Jo vaig ser vegetarià sí. Durant 5 anys. És molt, 5 anys. Terribles. No, perquè realment em trobava molt bé menjant sí. D'allò, digestions. Que mengem molta carn és evident. Mengem molta carn és excessiu. La carn no... Aviam, la carn que ens venen tampoc seria la millor carn del món. Vull dir, has de filar molt prim per trobar carn sí. Que no estigui... Bueno, que t'estàs menjant en Ben Johnson. Sí. De fet, crec que hi ha una normativa en el pernil dolç, que tu ja li pots dir pernil dolç si porta un 5%. Un 5? Sí. Que dius, ah, hòstia. Sí? Sí. Si poses un 5% de pernil, ja és pernil dolç. Ja li pots etiquetar com a pernil doncs dolç. Ja està, tu. Vull dir que amb aquesta xifra ja sabeu quin pernil us esteu menjant. No mengeu bacon vegà. Què és bacon vegà? Existeix, també? Home, clar, si existeix, segur que... Sí, home, sí. La meva companya Vis menjava coses d'aquestes. No. Feu coses noves. Sí. Coses noves. No veu. Ara mateix a Catalunya Ràdio està sonant El Búnquer. Hola, Búnquer. Estem aquí celebrant un cumpleanys. Un aniversari. Un aniversari. Això que es diu aquí a Catalunya. S'han discutit, eh? La nostra pregunta és, a qui se li va acudir posar espelmes a sobre el pastís? O sigui, ningú vol menjar cera. I bufar-les. I a més bufar-les, o sigui, més pots tirar més cera sobre el pastís. No, que està boníssim. Està menjant.
És un fet casual i no fa gaire ens vam trobar amb una cosa aquí, que és que hi havia una companya de feina que va fer el seu aniversari, li vam portar un pastís i anàvem tot el dia amb mascareta a tots. A l'hora de dinar ens la vam treure. Ella va bufar i disparar tot el que tenia dins del cos damunt del pastís, sí, que després ens vam repartir entre tots i ens el vam menjar. I tothom bé, eh? Tothom bé. I, a més, l'única que no es va menjar el pastís va ser ella, que no li agradava el pastís que li vam comprar, i ella es diu Neus Rossell. Bona nit. La Neus Rossell ha de dir que té anticossos. Ah, és veritat, és veritat. I que està comprovat perquè tinc uns papers que ho diuen. Tens uns papers que diuen... Sí. Tens el famós carnet aquest de les vacunes. Oh, el carnet de les vacunes, passaport. Però tinc una cosa que diu que... O sigui, que no patiu, tothom està bé. Tens anticòs natural perquè vas passar la Covid. Perquè la vaig passar i ja està. Ja està, no bé. Però sí que és una cosa, més enllà del Covid o no, un pèl antihigiènica. Sí, això és cert, eh? Bueno, estem disparant sobre un menjar, perquè hi ha gent que bufa per apagar les espelmes i hi ha gent que bufa per desplaçar físicament el pastís. Estic molt d'acord amb això perquè a casa també passava amb la sopa, que la gent bufa a la sopa, sí, o sigui, molt lluny. Sí, I dèiem, sí, cadascú que es bufi la seva sopa, sisplau. De veritat, feia molta angúnia el fet de bufar a l'altra gent. Bufeu amb moderació. Bé, exacte, projecteu bé, que a vegades... És massa força, la sopa se'n va de la cullera... Correcte. És que hi ha tantes coses a tenir en compte. Les espelmes que no s'apaguin, sí, has de pensar, sí, un desig, la gent s'atabala... Sí, la gent cantant, veient que desafinen, estan desafinant, no puc fer la això... La cançó loca, aquella, quina cantem en castellà... Ningú es posa d'acord... Aquella octava... Aquest octava, bueno, que això no és... Bueno, que a més coincideixen l'octava amb la part... variable de la lletra, sí, de la cançó. Sí, que és desitgem, que aquí hi ha famílies que diuen tots junts, tota la família, hi ha que Papito. Posen el nom Papito, et desitgem Papito, et desitgem nosaltres. Sí, bueno, i encara, en aquell però... moment s'acaba... Sí, no se sent... Bueno, i després hi ha el típic que es diu més llarg del que toca, i o que, més... Pol, i que hi ha una pressa, que és, aviam, és cera... Sí, no, o sigui, no explotarà el pastís. No. Bufa ràpid! Bufa! Bufa ràpid! Bufa, que estan fetes d'arsènic! Bueno, no passa res, s'està desfent una mica la cera i ja la traurem de sobre el pastís, tranquil. Deixi que la padrina, deixi la padrina que li porten 70 espelmes i... Ai, pobre sí! Ja li pago jo, padrina! I llavors ve el tio, el vedell aquell, que bufa i rebenta el pastís, el que dieu... La gent no controla el buf, no el controlen, i una vegada vaig veure un tio que bufava així, agafava els dits, sí, agafava els dits, ara la ràdio és un moment fabulós d'aquells, perquè no esteu veient el que estic fent, però juntaven el dit índex i el polze de cada mà, sí? O sigui, el que deia, i sortia amb tal força... Ah, sí? I, a més, ho feia per o sigui, encendre el foc, allò. Projectava un raig de vent molt concret. Que podia tallar una taula, sí, aquell raig... I vaig dir, ostres, doncs sí que va bé. Bufera de precisió. No és allò que surt disparada. Clar, clar. Molt bé, bufera de precisió. Bufera de precisió. Practiqueu-ho a casa. I aquella gent, perdoneu, però els músics que fan la respiració contínua. Oh, és molt maco, això. Això flipes, eh? Ah, tu has intentat mai fer? No, és molt complicat, eh? O sigui, mentre bufes has de poder respirar i no acabar mai de... No vull aprendre-ho, això. D'acord. Bueno, a la vida has de dedicar el temps a certes coses. No vull perdre temps amb això, no vull fer-ho. En Joan de València té una pregunta. Bueno, en primer lloc, em donaré mi culpa com a nutricionistes, però no haver sabut transmetre com s'ha de planejar un bon menú i tindre que substituir certs productes per productes processats i mal fets que intenten imitar una cosa que no hauria de ser. Està demanant perdó com a nutricionista? Sí, o sigui, que crec que, quanta elegància. Ho estem aconseguint una mica més. Vale, vale. Bueno, això en primer lloc. I en segon lloc, jo és que escolte tots els programes de Catalunya Ràdio a 1,5 o 2 de velocitat per a poder-los escoltar. Quan us escolto sempre en molta lentitud. Se'm fan molt, molt llargs els programes. Sí. Quan us escolto a algú més li passa?
Aviam. Això és perquè que rugosos, de moment, de moment ha demanat disculpes com a nutricionista i crec que n'haurà de demanar més com a persona. Com a persona. O sigui, tu escoltes tots els programes de Catalunya Ràdio a velocitat 1,5 o 2 per poder-los escoltar tots? O sigui, van més de pressa. I entenc que el nostre l'escoltes a velocitat normal. No, escolto tot a 1,5. I el nostre se't fa pesat, se't fa lent. No, avui se m'ha fet llarg perquè dic, ostres... Avui estàs en directe, clar. Clar. I llavors, la teva pregunta és, a algú més li passa, això? Sí. Vale, la resposta és evident, no hi ha cap més psicòpata a Catalunya que escolti els programes a 1,5 o a 2, no? Però per què ho fas, això? Clar, per a poder, o sigui, intente no escoltar-los en directe, a vegades sí que em poso el matí, o em poso el tot costo, no? Però si no puc, pues, a la nit, quan els escolto, intento escoltar-los tot mentre faig esport, mentre... Però aviam, aquest tio va atabalat, necessita fer-ho ràpid. Però abans d'anar a dormir no pots escoltar aquestes coses tan ràpides. Però que tens examen de programes de Catalunya Ràdio, o què passa? No, que, si un dia no els pots escoltar tots no passa res, no vindrà el Saúl Gordillo a picar-te el cap. Noi, que no has escoltat l'apocalipsi del dissabte. Porta la llista de què escolta la gent. Sí, sí. I si te n'has deixat algun, va, bé, al Saúl. Sí. Ostres, doncs em sap greu que se t'estigui fent pesat. Queda poc temps, però podem intentar parlar més ràpid tota l'estona. No dic que se me faci pesat, sinó que... Més lent. Es nota la... O sigui, per fer-nos una idea, tu quan escoltes el programa sents alguna cosa semblant a... Bueno, Jair, què et sembla que... Però, escolta, Joan, el món va a velocitat 1. Clar, és això que anava a dir. Després, quan tu parles amb la gent, amb els teus amics, què fas? Se me fa pesat. Hosti, pobre nano. Clar. Ostres, viu en un temps paral·lel al nostre. Sí. Va més ràpid. Ostres, va més ràpid. I veu que la gent va... Va, nano, espavila! Espavila, home. Hosti, noi, quina... Clar, no sé, estic content perquè Netflix ha incorporat la velocitat ara fa poc. I mires pel·lícules a 1,5? Però la gent corre molt. No me boig, què dius, de veritat? Però amb quina necessitat? Per què ho fas, això? Així, en el temps que mires una pel·lícula, en pots mirar dues. Clar. Però llavors, si mires, per exemple, l'escena de Carros de Fuego, ell la veu a temps real. A temps real. No, i la música no... Hòstia de Déu. Cada dia ens escolta gent més estranya. Ostres, noi, això no... Bueno... Mira, no, és que no tinc paraules. És una llàstima, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Agafa-la ràpid. Sí. Abans que acabi d'escriure. És un moviment lent, mira. Ja intento llegir ràpid, que no se li faci pesat. Atenció, perquè s'acaba de produir un dur enfrontament armat entre l'exèrcit imperial francès comandat per Napoleó i la setena coalició, que recordem que és l'aliança entre Espanya, la Gran Bretanya, Alemanya i Rússia, entre altres. Aquests actes violents han succeït a la localitat belga de Waterloo. Puigdemont està bé? Em sembla que sí. La informació ens arriba esbiaixada, però de moment us podem avançar que la setena coalició estaria derrotant les tropes franceses. Ens queda estar pendents del final del combat i el futur de França. Com cardin la casa de la República Terra? Els mato, anem allà i els matem tots. Sí. Allò no es toca, que és molt maca aquella casa. Bé, nosaltres ho deixem aquí i tornem com sempre a les 10 al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau! Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.